tothom, benvingudes i benvinguts a la presentació del projecte, del nostre projecte, Seconchance. M'agradaria començar la nostra presentació agraint les paraules de l'Enric Castella i del Manel. Penso que és una bona visió de la nostra situació, com us han presentat, entre els dos departaments, i especialment al Xavier Hernández, com a director del Centre d'Estudis Jurídics, per facilitar-nos l'estar aquí tots plegats i poder mostrar-vos i compartir amb tots vosaltres el nostre projecte. Intentaré ser breu perquè jo penso que hem de donar pas a les intervencions dels diferents països i nosaltres bàsicament el que farem, jo concretament us presentaré el projecte des de la part institucional, el que ha significat per l'escola, per la nostra escola, i Dolors us farà la presentació del projecte, de la part més metodològica del que ha estat el projecte. Per tant, el motiu d'aquesta jornada bàsicament és donar a conèixer, fer divulgació del que han estat aquests dos anys, el nostre recorregut, el compartir amb un grup nombrós de països el que entenem i el que volem i el pensar sobre com fem l'educació a centres penitenciaris i la importància que tot plegat ha generat. I en definitiva també una mica aprofitar el moment de tenir dos departaments importants al darrere i molta gent interessada en el medi o en l'àmbit educatiu en centres penitenciaris, doncs aprofitar el moment per demanar o per visualitzar aquesta necessitat de fer recerca en educació i de fer recerca concretament en educació en medi penitenciari, per tal de generar coneixement o de, en tot cas, generar reflexió que ens pugui fer replantejar-nos què fem i què volem fer. Volia començar, bàsicament us parlaré de dos aspectes. Un primer aspecte, volia introduir el projecte a nivell institucional basant-nos una mica o reflexionant el per què de l'èxit del nostre projecte, i si em permeteu utilitzar la paraula èxit des de la valoració més personal, però crec que segurament compartida amb tots els socis europeus, i per valorar amb aquestes alçades que ja estem veient una mica la meta del nostre projecte que acaba aquest curs, doncs crec que el podem qualificar com a exitós perquè hem superat les nostres expectatives que teníem d'aquí fa dos anys quan vam començar amb Escreix. Per tant, jo penso que el podem utilitzar, si em permeteu, aquest qualificatiu. Doncs bé, un dels primers aspectes que penso que ha estat important per arribar on hem arribat amb les conclusions que després anireu veient que ja es poden mostrar, doncs penso que és o ha estat el que hem sigut sis els països que hem format part del projecte. Per tant, jo penso que ha sigut un nombre important de països vinculats, de diferents espais i diferents maneres de treballar. Hem sigut un grup nombrós i heterogeni, amb tot el positiu que aporta la diversitat en aquest aspecte de treballar conjuntament. Amb diferències i coincidències, però sobretot amb un eix en comú, que ha estat les ganes de treballar i la implicació en relació amb el projecte. Concretament, del nostre centre, del CCA Jacint Verdaguer, hem sigut un grup molt important de membres vinculats al projecte, hem sigut 12 mestres més la bibliotecària, 12 més 1, els que hem estat coordinant des del nostre centre el projecte, i penso que també el projecte ens ha arribat en un moment on hi havia una certa maduresa important i cohesió de claustre. Per tant, això ha ajudat també a assumir una sèrie de responsabilitat com a centre coordinador del projecte, i en assumir aquestes responsabilitats i diversificar-les entre els membres de l'equip, en assumir també aquesta necessitat de cadascú des dels membres de la nostra escola assumir les tasques que comporta, per exemple, l'organització de tota aquesta setmana i l'organització del dia d'avui, no? Portem unes quantes setmanes o mesos quasi al darrere, no? I ha estat possible, entre altres coses, doncs, per això, per un grup nombrós de mestres i una diversificació important d'aquestes tasques.
Tot això plegat, també crec que hi ha un aspecte important a nivell de coordinació i lideratge per la nostra part, perquè des de, en aquests dos anys que ha estat el projecte, des de els nostres inicis com a centre coordinador del projecte, des de la nostra ignorància, perquè era la primera vegada que ens trobàvem encàrrec autoencarregat per nosaltres mateixos, no? Perquè van ser els primers en intentar portar a terme el projecte. Doncs des d'aquesta ignorància jo penso que hem fet un recorregut a nivell de lideratge molt important, una mica traspassant a la resta de països la nostra manera i el nostre estil de treballar dins del nostre claustre. Una manera de treballar més col·laborativa i de compartir ja coneixement i també en bona part reflexiva. I un darrer apunt en relació al perquè del moment o la situació del nostre projecte, i molt important, crec que era un aspecte que des d'un primer moment tots els països compartíem, i era que els nostres alumnes, els interns de la presó, havien de tenir un protagonisme important en tot el projecte. I malgrat les barreres que significa estar tancat a presó i malgrat les dificultats que suposa la coordinació entre diferents països, pensàvem que li havien de donar un protagonisme important als nostres alumnes. I això ha sigut així, des del primer moment. Per exemple, heu vist els logos del projecte, des del primer moment que van començar el projecte, van fer un concurs per triar el logo fet per ells, han estat implicats en totes les accions que hem realitzat al llarg d'aquests dos anys, han tingut la devolució de les accions i de les trobades dels diferents mítings que hem anat fent ja en aquest període. Per tant, jo penso que una part important de l'èxit també recau en la implicació en aquests dos anys que hem tingut molt clara que la tenien que tenir els nostres alumnes. I un últim aspecte és una mica veure, tot i que després ja l'Anna us farà més la part de conclusions, volia a nivell més institucional posar una mica l'accent en els aspectes que ja ens ha deixat el projecte de la nostra escola. Per una part important, o per un primer aspecte important, seria aquesta consolidació com a claustre, no només a nivell humà, sinó a nivell de manera de treballar. Hem consolidat uns aspectes importants de col·laboració, de comissions, de responsabilitats, inclús prendre consciència de la nostra potencialitat, de ser més conscients d'un recorregut a nivell de treball metodològic, de manera que inclús ens veiem com acabem de desvenir com una comunitat important que té capacitat de gestionar el seu propi autoaprenentatge. Dins del nostre full de ruta com a centre, o sigui, dins del que seria una mica el que fem, com ho volem fer, cap a on volem anar, dins del nostre disseny, de les nostres perspectives com a centre, jo crec que el projecte el que ha fet és accelerar-nos les nostres petites planificacions, o sigui, les nostres petites passes que teníem planificades al llarg de, 4 o 5 anys. Segurament el projecte el que ha produït ja és fer passos de gegant, o sigui, accelerar tot aquest procés. En definitiva, una part important, sobretot el primer any del projecte, que després us explicarà Dolors, ha estat el fet de qüestionar-nos, o sigui, començar el projecte, qüestionar-nos la nostra manera de fer, com a mestres. La nostra manera de fer i d'estar com a docents a l'aula. I això no és fàcil. Ja ho sabeu, tots els que esteu aquí d'alguna manera esteu vinculats amb educació. Per tant, hem de tenir una certa predisposició a mirar-nos i sobretot mirar-nos a través dels ulls dels nostres alumnes. Després, quan us expliqui la metodologia, ho acabareu de veure. Aquest entendre'ns i mirar-nos a través dels ulls dels nostres alumnes, per una banda, requereix la implicació, com us deia abans, i la participació dels nostres alumnes,
en el projecte, però també requereix posicionar-nos a nosaltres d'una manera oberta i repensar-nos des de la mirada de l'altre. I això, com us deia abans, no és fàcil, però sí que ens ha portat un gran reconeixement interior nostre. Ens ha obert unes portes per veure o replantejar-nos la situació educativa d'una altra manera, la necessitat de tenir, en definitiva, una altra mirada pedagògica, segurament més propera, més sensible i també segurament molt més significativa. Per últim, una última part més institucional que ja ens està deixant el projecte, jo penso que és molt, es pot veure aquí clarament amb aquesta jornada, i és la part del reconeixement, no només com a centre nostre, la nostra manera de fer i de treballar, sinó sobretot un reconeixement important de l'educació com un procés, com l'aspecte més important dins del procés de reinserció de les persones que estan privades de llibertat. Per acabar la meva intervenció, comentar-vos que la imatge que teniu aquí al darrere era una petita mostra, volíem que, ja que hem tingut sempre present la participació dels alumnes, com us deia abans, volíem triar algunes imatges per il·lustrar la presentació d'avui. Aquestes imatges són tota una sèrie de dibuixos que ja portem des del principi d'aquest curs, si no recordo malament, demanant-los a alumnes i a interns que estan a Arts Plàstiques del centre que il·lustressin unes històries de vida del recorregut educatiu, que és una part del projecte dels nostres alumnes. Per tant, ja al llarg de l'exposició de la Dolors i després de l'Anna, doncs anireu veient imatges que il·lustren una mica el que hi ha al darrere, aquest sentiment que hi ha al darrere dels aspectes educatius. Jo per la meva part ja està, us deixo amb Dolors, que us farà ja la presentació del que ha estat el projecte. Gràcies.